Moltes gràcies, Muriel. Bé, avui és un dia especial per mi perquè dono per acabat una tasca que he estat manant durant més de 2 anys, 2 anys i mig, i és talment especial que estigui tan ben acompanyat un dia com avui. Vaig començar fa 2 anys i vaig publicar la pàgina en català del Parlament Europeu, una traducció que després d'alguns problemes va tirar endavant i encara a dia d'avui pot ser consultada. A partir d'allí, de l'èxit que va tenir entre la gent, de les visites, de l'interès que va mostrar, vaig decidir posar en funcionament la pàgina oficialitat.cat, on intentava posar noms i cognoms a tota aquella gent que mostrava interès per aquesta causa de l'oficialitat del català a la Unió Europea. Això vaig obrir-ho a la Unió Europea i va ser per això que el formulari va ser traduït a 34 llengües europees. El plaç de temps que em vaig donar per aquesta recollida, com ha explicat la Muriel, va ser l'acabament de la presidència espanyola de la Unió Europea i és per això que som aquí avui. No hi havia cap límit en quant al nombre, quant a la xifra de suports recollits, però bé, finalment han set més de 32.000, la qual cosa per mi és un motiu de satisfacció que tanta gent hagi confiat en donar les seves dades per aquesta causa. Aquesta oficialitat.cat, aquest lloc web, va ser presentat el 7 d'abril de l'any 2009 a Barcelona i va ser presentat pels mateixos eurodiputats que avui m'acompanyen, als quals agraeixo el seu compromís en les qüestions lingüístiques del nostre país. He de dir que durant tot aquest temps m'he sentit molt recolzat, tant a nivell de la ciutadania, amb els suports que dia a dia anaven arribant, com a nivell de l'àmbit polític, com us he anomenat. Va ser l'acte de presentació, van ser-hi tots, avui també hi són tots i durant aquest temps han anat mostrant interès en com anava tot això. Llavors la meva valoració és totalment positiva, també des de la societat civil, l'Òmnium Cultural va decidir donar-me un cop de mà i ha estat més que un cop de mà, m'han estat ajudant i m'han estat recolzant perquè tot això passés als tràmits legals, per exemple, en quant a protecció de dades, m'han donat l'oportunitat d'arribar a tots els milers de socis que ells tenen. Així que aquest projecte el dono per acabat i tindré molt bon record de tot això, perquè s'ha hagut d'aglutinar un volum prou important de gent i crec que tot això, gràcies també als mitjans, ha arribat a molta gent i hem donat un nou, l'enèsim, ha comentat la Muriel, impuls perquè això un dia, tard o d'hora, esperem que més aviat que tard, doncs pugui ser una realitat. Avui doncs donem per acabat tot aquest projecte, si no hem aconseguit l'oficialitat, però bé, esperem que tot això també pugui esperonar algú altre perquè darrere nostre pugui continuar treballant en tot això. Jo per acabar la meva intervenció simplement és fer lliurement als eurodiputats de les signatures. Les hem portat de memòries USBs perquè ocupaven molt d'espai físic, així que donaré aquestes memòries, en portem 4, una per cada eurodiputat, i les lliurarem amb ells. Aquí dintre hi trobaran un PDF que té unes 1.500 pàgines i en aquestes 1.500 pàgines hi ha 20 signatures per pàgina de tots els estats europeus que han anat signant. La majoria són del nostre país, però n'hi ha de 20 estats de la Unió Europea. Hi ha noms, cognoms, la xifra de l'identificador personal del document nacional que cada estat tingui. I bé, el que jo pretenc amb aquests noms i cognoms que ells tindran és que puguin treballar individualment o col·lectiva perquè el Parlament sàpigui tot això que s'ha fet, que el Parlament sàpigui que tant ells, que ja tothom sap com ells són insistents en aquest tema al Parlament Europeu, però que sàpigui el Parlament Europeu que hi ha una insistència també de la ciutadania, de la societat catalana, hi ha una ferma decisió que l'oficialitat sigui real i ells, amb aquests noms i cognoms, puguin recolzar els seus arguments amb més força. Això és tot per la meva part. Ara donem paraula als diputats perquè puguin donar la seva opinió respecte a aquest tema. En primer lloc, per exemple, la Maria Badia del Partit Socialista. Doncs moltes gràcies. Felicitar Miquel Català. Miquel Català és el que en diem ara un activista, de veritat, un activista molt actiu. I la veritat és que li agraeixo tot aquest impuls que està donant a veure si en algun moment tots plegats som capaços d'aconseguir un major reconeixement del català a les institucions europees, sobretot al Parlament,
També agraeixo als representants del món cultural, sobretot a la seva presidenta i amiga Muriel Casals, l'acompanyament de tota aquesta tasca. I ara el que ens queda fer, em sembla, és parlar amb els altres companys diputats catalans, a veure quin millor ús en podem fer d'aquestes signatures, és a dir, com això ho podem, no sé si ho hem de presentar al president del Parlament, no ho sé, ens hem de reunir, jo és el que proposaria, i veure, a part de la feina que cadascú pugui fer en el seu entorn, en el seu grup polític, doncs a veure a nivell institucional com podem fer que aquestes 32.000 signatures tinguin pes. Això és per una banda. Per l'altra banda, s'ha dit aquí, hi ha la qüestió del govern d'Espanya. Jo em sembla que sempre hagi de sortir en defensa del govern d'Espanya. No surto en defensa del govern d'Espanya. Només dic que una part de la feina del govern d'Espanya sí que s'ha fet. Aquí ara em llegia l'última carta, que no sé si els altres diputats s'han assabentat, perquè jo mateixa avui, doncs jo també l'acabo de rebre avui, la darrera carta que en Diego López Garrido va enviar al president Busset del Parlament, demanant-li una vegada més que es pogués començar a reconsiderar la possibilitat que els diputats catalans poguéssim utilitzar la nostra llengua en les sessions plenàries, tota vegada, perquè com saben vostès perfectament, cada vegada que des d'Espanya es demana que hi hagi aquest reconeixement, un dels arguments més utilitzats és discutir, quan vostès ho facin a Espanya, al Congrés o al Senat, doncs potser ho podrem començar pensant aquí. Tota vegada que hi ha hagut un canvi positiu de que realment el català es pugui parlar en el Senat, en aquest cas, en les sessions plenàries,